El grup municipal de Compromís Benicarló proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció de la següent resolució. Primer, el ple de l'Ajuntament de Benicarló insta l'equip de govern a desenvolupar estratègies i propostes orientades a conservar, millorar i incrementar els espais verds al municipi, facilitar la mobilitat sostenible i a preveure actuacions en els pressupostos municipals del proper any. L'acció urbanística pública futura haurà de comptar amb una visió proactiva i prendre mesures per evitar una major incidència de successos extrems. Això s'haurà de plasmar en una lluita contra la contaminació de l'aire, l'estalvi d'aigua, prevenció de desastres, millorar l'eficiència energètica, el transport públic urbà, col·lectiu, refugis climàtics i una millora de les zones verdes, punts d'aigua, vegetació, terra, carrils bici i ombra. Segon, el ple de l'Ajuntament de Benicarló aposta per l'eficiència energètica i per caminar cap a l'objectiu de reconduir el 100% d'energia de fonts renovables i sostenibles i reduir de manera urgent i prioritària a zero les emissions netes de carboni. Fomentar l'estalvi i l'eficiència energètica dels edificis i serveis municipals i posar a disposició espais de titularitat municipal, cementeris, teulats, zones esportives, col·legis, naus, per facilitar la implantació de les energies renovables i sostenibles com l'energia solar i eòlica i promoure i facilitar la instal·lació d'energia fotovoltaica als edificis particulars. Tercer, promoure la mobilitat sostenible i reduir el transport privat fomentant el transport públic i els carrils bici en el disseny urbà. També el científic de la NASA, Carlos del Castillo, ha alertat que l'estat espanyol superarà els 50 graus i que patirà onades de calors més extremes a conseqüència del canvi climàtic. Hem de tindre la consciència que depèn de nosaltres prendre mesures per poder mitigar les conseqüències del canvi climàtic. I, baix el meu punt de vista, un bon governant ha de treballar en pro de la salut i del benestar de la seva ciutadania i del seu medi. Arbres, ombres, refugis climàtics, mobilitat sostenible, transport públic, eficiència energètica. Tenim molta feina per fer, però podem fer-la si volem, amb voluntat política. Això és, veuen, unes fotos on es veu un espai sense ombres i on es veu un espai en ombres. I on es veu com canvien les temperatures fins inclús la meitat. Vull dir, pensem que és molt important que treballéssim en aquestes ombres al nostre municipi, entre altres coses. Si volen, el passem i el poden mirar com a curiositat. Ja està bé. Gràcies. Vox cree que esto es una auténtica exageración, fruto de los postulados de la nociva Agenda 2030 y del fanatismo climático. El gran problema que vemos en esta moción es su voluntad de limitar la movilidad y restringir el libre tráfico, lo que supone un ataque liberticida más a los ciudadanos. En Vox estamos comprometidos en acabar con las medidas restrictivas por su carácter penalizador y prohibitivo. Nosaltres votarem a favor d'esta moció. Podríem estar d'acord en algunes de les coses que ha dit Vox. De la lectura no hem vist que vagi contra ningú. El fet que diguéssim tenim que anar caminant als puestos, això és perfectament bo. Per almenys és el que jo faig des de fa molts anys. I per tant, pensem des de Benicarló que la moció en si se té que considerar com a positiva. Bé, nosaltres estem d'acord en aquesta moció, com no pot ser d'altra manera. De fet, la urgència l'han votat a favor, per tant, estem d'acord, però el nostre vot ja li adelanto que serà abstenció. És difícil plantar arbres allí perquè cal recordar que els arbres se fan grans i després creen problemes. Ens pareix bé que se planten arbres, però també hi ha que recordar, i sobretot aquí la senyora García tindrà el treball més elevat de quan tindrà que quadrar el pressupost perquè mantindre totes aquestes zones verdes, aquests arbres i tot el que comporta el personal de manteniment de les zones ajardinades costa diners a tots els benicarlandos. El nostre municipi té que prendre ja mesures concretes i proporcionar els recursos necessaris per a mitigar el curs actual del canvi climàtic. No volem entrar en un debat sobre les causes ni els problemes, sinó que ens centrem en les solucions. Els nostres parcs, places i carrers poden ser espais més verds i saludables. Al augmentar la quantitat d'àrees verdes, no sols millorarem la qualitat de l'aire, sinó que també reduirem la temperatura a la nostra ciutat i crearem entorns més agradables per a viure. La vegetació urbana no sols és estèticament agradable, sinó que té un impacte tangible en la nostra qualitat de vida. Ajuda a filtrar contaminants de l'aire, proporciona ombra en els dies calorosos, que cada vegada hi ha més,
i contribueix a capturar el diòxid de carboni que està causant el calfament global. Bé, esperem que aquest tipus de polítiques es continuen fent i es cuidi el medi ambient i que d'ací 20 doncs vostè, esperem que encara estigui així, mos ho pugui agrair, el que haguéssim fet aquest tipus de polítiques i no ens estiguéssim abraçant. Pareix que el nostre Benicarló no els agrada, no? I al final pues, també te sentes una mica responsable de que tenim la responsabilitat. No? Tenim un Benicarló molt bonic, tenim un Benicarló en moltes zones verdes, tenim un Benicarló en molts d'arbres, en moltes palmeres, com he dit, en moltes zones ajardinades. Sembla que sí, que vivim a Benicarlós diferents, vostè i jo. Passem la moció a votació, vots a favor. Vots en contra, abstencions. Vale, doncs s'aprova per 14 vots a favor, 2 vots en contra i 5 abstencions.